Si els partits polítics que són al Parlament estiguessin fent la seva feina, nosaltres no estaríem fent aquesta proposta. Però clarament partits polítics a dins del Parlament de Catalunya ara mateix que estiguin avançant, ho sento, em permeto afirmar que no n'hi ha. Jo crec que el que hauríem d'aspirar és a ser el pal de paller de l'independentisme a partir d'ara. És molt important amb un projecte que té aquesta ambició que aconsegueixi agrupar un nombre més important de participants al capdavant que dues persones. I és una de les coses amb les que jo personalment m'hi he entestat fins ara i m'hi vull seguir entestant. Crec que és molt important fer una política de reclutament de recursos humans d'alta qualitat i faré el que pugui. I a la mesura que tingui èxit, doncs, jo podré tenir un paper menys important.